L'acció d'avui és reivindicar les nostres no pujades de pensions, allò que no s'ha pujat el govern, que ha decidit que mira, no es pujava un 1% als pensionistes, quan no es tenia de pujar un 2,9. A més, no s'ha tret tot el que ha sigut la inflació de l'any 2012, que sempre al gener teníem una paga d'X diners, que és una mitjana de 400 euros. Hem fet una reclamació per quantitat. El que hem de posar és, per fer la reclamació, el paper que ens han enviat de, quan cada un lo rebi del Ministeri de Treball, dient quina és la nostra pensió, i fer la corresponent denúncia sobre el que ens falta. Si hi ha silenci administratiu que no ens contesten, doncs anirem a fer una denúncia per lo social. Considerem que és un govern que està apretant i està massacrant a les classes més dèbils, una d'elles els jubilats i els pensionistes, i estem aquí per reivindicar tot allò que no estan trient.